L'Eix Festival és una trobada a nivell internacional que té lloc a Cardedeu i que pretén impulsar el moviment de la dansa d'improvisació. Una setmana plena d'activitats al voltant d'aquesta disciplina artística, que van des de performances nocturnes a classes de dansa. Va encetar la seva 10a edició el passat dilluns 1 d'agost, amb una jam a 10:15 del vespre al gimnàs de l'escola Dolors Granés. Bueno, a nosaltres ens agrada molt, jo crec, la performance al poble. És com un moment que tots els participants, no?, fan les seves propostes creatives i les presenten en forma de petites peces improvisades al mig del poble. No? I és un moment molt bonic, realment, que es creen coses molt, molt xules. Jo crec que també el fet de que els profes i els organitzadors actuïn també en el teatre auditori també és algo com que, bueno, crec que li dona com un cert valor també al festival. I, bueno, i demà tenim la jam oberta també, que és per que tothom pot venir també a participar i és un espai molt interessant també. El festival ha tingut la seva cloenda el diumenge 7 d'agost al migdia, després d'unes darreres performances i una festa la nit del 6, donant així per finalitzada una setmana en què els participants d'Eix Festival han conviscut junts, aconseguint ampliar les sinergies generades més enllà de les activitats programades.